Mil llums em somriuen, o el gran periple del Poblenou, Can Tunis i el Morrot. Aquesta és la lliçó. En la mort no s'hi cau, s'hi sojorna, o s'hi fa un son. Ningú no gosa dir-ho, però hi ha una veu perduda entre les tres ànimes que vaguen pel desembre més humit. Tres, has dit? Aclarim-ho. Dues de profanes i una d'infernal. S'ha escrit molt sobre Barcelona a partir de la novel·la, de l'antropologia, de la sociologia. El nostre llibre recull una mica tot això, però va més enllà, perquè sobretot és un llibre de poesia. De fet, també és curiós que ens haguem trobat dos poetes que estem, diguem-ne, al mig camí de la nostra vida, no? Una mica com el Dante, i que haguem decidit fer aquest viatge iniciàtic per uns camins poc fressats, no? Al Fondo vam fer Mercabarna, una passejada creuant el riu Llobregat, arribant a Sant Cosme. Aquella va ser una segona passejada. La tercera vam anar fins a Torre-Baró, i de Torre-Baró vam creuar per Collserola fins a arribar a Ciutat Meridiana. La quarta va ser aquesta, la del Poblenou, on som ara. I tenim la presó Model, que és tot un món, també, que va estar entre Torre-Baró i aquest gran periple que anava del Poblenou fins al Morrot, passant per Can Tunis. No hi ha dubte. Enmig del vell Somorrostro, el plànol il·lumina Carmen Amaya. I tornen les bruixeries dels pescadors que eren transportats per les dones ocell als tròpics ignorats. Però ara som davant d'una mar nocturna i diem que enyorem les ones i que voldríem embarcar-nos cap enlloc. D'aquí 100 anys, ell i l'altre seran una llegenda i nosaltres la còpia de la seva impostura. Hauríem de vendre esclaus a canvi d'armes i bescanviar la moral per un poema? A pastar fang, llavors. Que altres confonguin els versos amb els trons, amb les prebendes, amb el tuf corrupte del llautó. Que poc valorats que som, els poetes. I plorem la nostra sort davant del cementiri, al mur de les lamentacions, on un jueu ens fa l'ullet, tot pentinant a poc la seva barba. Vèiem que des de les nostres poètiques individuals podíem aportar alguna cosa de novetat, llavors aquesta perifèria dins la perifèria, que és la poesia, doncs una mica ens va portar a aquests espais més marginals, deixats de banda, aquests llocs on ningú aniria a passejar un dissabte a la tarda, per entendre'ns. Érem a la illa de Fernando Po, l'antiga Fermosa, i és confós el rostre d'un poeta amb l'efígie d'un mur. Però aquí el tens, és en Feliu Formosa. Ara pesca amb canya cada tarda, amb les seves botes de goma i els pantalons sargits i desgastats de pana. I entremig de Brecht i Trakl afirma: poques vegades he esmentat el mar, i sempre per negar-lo. I a la fi, la plaça Prim i els carrers blancs són un miratge.